sentí homenatge a Glòria Sánchez del parvulari Esplai. Diumenge 10 de novembre, més de 100 persones s'aplegaren a la plaça Esbert per acompanyar a la Glòria en el reconeixement a la seva tasca pedagògica al front del parvulari Esplai. L'acte resultà molt entranyable i emotiu per a tothom. Va ser un retrobament amb gent de totes les edats que al llarg de la seva vida han coincidit amb la Glòria i l'Esplai. Primer, el meu agraïment a la Montse i a tot l'Ajuntament que hi ha al darrere, a l'Ajuntament que ella representa, per haver organitzat aquest acte, que jo no vull considerar com un homenatge. Jo no mereixo cap homenatge, però sí que em dona la possibilitat de poder-me retrobar. És una trobada, això, una trobada de nens i no tan nens ja, que heu caminat al meu costat. Aquest acte de reconeixement no és només per a mi, és per a totes les persones que han treballat amb mi i han fet possible el funcionament del parvulari, deia la Glòria en el seu Parlament. Tothom volia abraçar-la i parlar amb ella. Ha vingut gent que feia molts anys que no veia, anava dient. També van ser molts els que van esperar a torn per deixar-li el seu record al llibre de dedicatòries. La colla gegantera de Sant Fost va participar de la festa també amb les gralles i el ball d'en Pau i la Marina. Els periodistes de Pega, d'Argot Teatre, captaren l'ambient amb la seva càmera. Dos i tres. A partir d'ara, a la plaça Esbert quedarà la placa amb el reconeixement del poble de Sant Fost de Campsentelles a la tasca educativa de la Glòria Sánchez Arnastoy a la Llar d'Infants Parvulari Esplai de 1965 a 2013. I el record que tinc d'ella i de la resta de mestres és boníssim. Jo sí que me'n recordo molt de vosaltres, de quan sortia al pati, de quan em fèieu menjar el membrillo que no m'agradava gens, de la Pilar, que em sap molt greu que no hagi pogut vindre avui, tenia moltes ganes de veure-la, i que heu fet una molt bona feina i tinc molt bons records i un petó i endavant. Marc, Itziar, Biel, Iris, t'estimem molt, Glòria. Hem portat el Marc i el Nil a la vostra guarderia i només tinc tres paraules per dir-te. Gràcies, gràcies, gràcies. Fins sempre. M'ha agradat molt anar al col·le de la Glòria, ha sigut molt bona directora i m'ho he passat molt bé. I jo penso que la Glòria ens ha tractat molt bé i ha sigut molt bona professora. Portar-te els nens a casa teva era com portar-los a casa de la iaia, els deixaves tan tranquils amb tots, amb tot l'equip que tenies i amb tu. Gràcies per haver-nos cuidat tant. T'estimem, Glòria. Ens hem estimat molt i ens continuem estimant, vull dir, i sap que sense la meva mare també la va ajudar a muntar la guarderia i bueno, res, no puc dir res més perquè estic molt emocionada. Res, dius a tots que ha sigut un dia molt maco, que ha sigut un plaer treballar amb la meva mare 25 anys i que moltes gràcies per aquest dia i per estar tanta gent aquí. Gràcies. Soc la neta de la Glòria, la gran. I res, doncs vaig fer el treball de recerca de l'escola Bressol i bueno, aquest homenatge és per ella perquè ella és única i ella és la meva iaia i l'estimo molt. Només us agraeixo l'oportunitat de disfrutar d'aquest moment que bueno, ha omplert totes les meves expectatives, que em sento plena, feliç, realitzada en tots els aspectes. Hem trobat moltes famílies de fa moltíssims anys i que veig que encara em recorden com jo la recordo amb elles i això no té preu. Vull dir, em sento completament acaronada, estimada i feliç. Si te comencés a explicar vivències i experiències no acabaria. Vull dir, en tinc moltes i totes elles molt positives, molt agradables i molt enriquidores.